Bona vesprada a tots i benvinguts al Saló de Plenaris. Anem a iniciar la sessió, senyora secretària. El primer punto es la constitución de los grupos políticos municipales y se va a contar pleno de la constitución de 5 grupos municipales, que están el Grupo Municipal Socialista, el Grupo Municipal Guanyar Alcohol, el Grupo Municipal Ciudadanos, el del Partido Popular y Compromís. Se ha designado asimismo portavoz titular de cada uno de los grupos, así como suplentes. Y los portavoces designados, junto con el señor alcalde, formarán la Junta de Portavoces. Segon punt. Siguiente es el régimen de las sesiones ordinarias del Pleno. Y lo que se propone es celebrar las sesiones de carácter ordinario del Pleno el último lunes de cada mes, excepto los meses de abril y diciembre, que será el tercer lunes. En el mes de agosto no se celebrará sesión ordinaria, que se trasladará al primer lunes del mes de septiembre. Y bueno, la hora de la sesión será a las 19 horas. En caso de que alguno de los días señalados fuese inhábil, la sesión ordinaria se celebrará el primer día hábil posterior. Vots a favor de la proposta? Unanimitat. Segon punt. El siguiente punto es la delegación de competencias del Pleno en la Junta de Gobierno local. Y se propone la delegación de las siguientes: el ejercicio de acciones judiciales y administrativas y la defensa de la Corporación en materias de competencia plenaria, la declaración de lesividad de los actos del Ayuntamiento y, por último, la competencia dada al Pleno de la Corporación por el artículo 174 del Real Decreto Ley 2/2004 en relación con la modificación de los porcentajes para los compromisos de gasto de carácter plurianual, delegar en la Junta de Gobierno local. Vots a favor. Sí. Alguna intervenció més? Senyor Labat. Moltes gràcies, senyor alcalde. Seré breu inclús per prescripció mèdica, perquè em diuen que he de parlar poc, que tinc la gola fotuda. Nosaltres anem a votar en contra d'aquesta delegació de competències perquè sempre hem pensat que és millor que totes les competències estiguen delegades en el ple. Vull dir que quantes més coses hi hagi en el ple, millor. Ja de per si els ajuntaments són molt presidencialistes i el govern pot decidir moltes coses, en aquest cas pensem que millor que les faça el ple. És veritat que són molt poquetes, són molt poquetes, és el mínim, però entenem que també són delegacions judicials i que precisament en la situació en què es troba ara aquest Ajuntament, no sé si és el més adequat que passen a la Junta de Govern i potser és millor que es queden en el ple. Moltes gràcies. Senyor Blanes. Sí, bé, moltes gràcies i bona vesprada. Sí, nosaltres també volem anunciar que votarem en contra en aquest punt, un poc per el mateix motiu, perquè és cert que són poques, però les funcions que es deleguen, però creiem que si el govern, com és en aquest cas, en el que és en minoria, en el que està format per un únic partit, el que creiem és que totes aquestes delegacions puguen ser passades pel plenari, perquè aquestes delegacions en la passada legislatura era molt diferent la situació, ja que era molt més plural, tenia una majoria absoluta a la Junta de Govern i per tant no estàvem en les mateixes circumstàncies que es trobem en aquest moment, i n'hi ha coses, decisions tan importants com podrien ser, per exemple, els crèdits del Teatre Calderón, que són plurianuals, per saber un poc de què estem parlant, que creiem que afecten a les arques municipals, o de la denúncia que va interposar Ortiz, per exemple, també podria passar per Junta de Govern, i per tant creiem que en aquesta circumstància que haurien de passar la major part d'aquestes decisions per al plenari. És més, demanem que s'estudien, al contrari, les que es puguen delegar tant per l'alcalde com per la Junta de Govern, que puguen passar per el pleno. I bé, nosaltres fem un poc menció que en un govern de 9 regidors, l'alcalde en el seu discurs d'investidura també ho va dir, que els plens que tingueren tot el tipus de competències. Per què? Perquè diuen que és una legislatura en la que encetem, en la del diàleg i de l'acord i del consens, i per tant creiem que és un primer gest de que no complís exactament aquests objectius. Gràcies. Sí que sé que estem en un escenari diferent. Quan un governa té un trasero, quan està a l'oposició té un altre. Nosaltres mantenim el mateix criteri. Fa 4 anys vam acordar reduir les competències de Junta de Govern local, que en legislatures anteriors eren molt majors, i deixar-les en les mínimes indispensables per a garantir
la fluidesa en la gestió i la rapidesa en la resposta en determinades actuacions en les que té que intervindre l'Ajuntament, i va ser acordada per Compromís, per Esquerra Unida en aquest moment i pel Partit Socialista, deixar lo mínim imprescindible a la Junta de Govern local i no transferir més competències del Pleno a la Junta de Govern local. Ara que està en l'oposició, el que ahir era bo, avui és dolent. Crec que no va ser l'únic cas de canvi de criteri quan no està governant o quan passa l'oposició. Nosaltres anem a mantenir el mateix criteri, i és que el Pleno ha de tindre plenes competències i garanties d'intervenció en els assumptes d'importància que afecten a la ciutat d'Alcoi, però aquelles qüestions que necessiten d'una resposta ràpida i agilitat a l'hora d'intervindre l'Ajuntament, sí que delegar-les en la Junta de Govern local. Són només 3 qüestions les que es plantegen, ja dic, són exactament les mateixes que es va aprovar fa 4 anys per Compromís i per Esquerra Unida en el seu moment. També és cert que l'expedient, perquè ja ho van comentar la Junta de Portaveus, el teniu des de fa una setmana, i si n'hi haguera una modificació també hi ha hagut temps per a poder-ho haver comentat si volíeu que la proposta fos una altra i no ara en el Pleno, però bueno, és una decisió que es respecta i per tant anem a passar a la votació del punt 3. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? 6 i 3, 9. Vot de qualitat del president? No? 5, perdó. 5 i 3, 8. En contra i 9 a favor. S'aprova el punt. Correcte. Y 2 representantes más del Grupo Municipal de Compromís. Eso tiene eco. Bueno, se establece como con anterioridad que el valor del voto de cada miembro de la comisión informativa será proporcional al número total de componentes del Grupo Municipal en el Pleno. Y que, bueno, las comisiones informativas celebrarán la sesión ordinaria una vez al mes. Ah, sí, pero bueno, eso es lo de siempre. ¿Vale? Espérate. ¿Todos? Eso es que es lo de siempre, Nuria. El siguiente punto son las retribuciones de los miembros de la corporación municipal. La propuesta la conoce todo el mundo, ¿no? Es que no... Ara, ja. Cert. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bueno, s'ha parlat esta setmana passada molt d'això, de les dedicacions exclusives, un poc menys dels assessors. Jo crec que també hauria d'haver-se parlat un poc. Nosaltres vam intentar seguir un poc el criteri que vam seguir fa un any en la proposta que vam fer quan això ja es va debatre. La nostra proposta fa un any, a més fa un any pràcticament exactament, era que aquesta distribució fos proporcional i que això hauria d'estar regulat en un reglament que ja fem tard. Ara mateix, traient comptes un poc, avui apareix que el partit que governa, que és el Partit Socialista, que té un 30% dels vots, té el 63% de les dedicacions exclusives i dels assessors. Això no és la idea que teníem des de Compromís, no és això el que vam proposar fa un any i per tant no pot ser això el que nosaltres acceptem ara, sense entrar en detalls si parcials, si 75% o si moltes coses més.
sempre hem parlat de proporcionalitat, tant en el govern com en l'oposició, en aquestes coses, i sobretot això hauria d'estar regulat en un reglament orgànic que durant 4 anys no s'ha fet, que és obligatori per a la ciutat d'Alcoi i que confiem en que es faça pronte. Més que res perquè no caldria cada volta que comença una legislatura tornar a parlar d'aquestes coses, perquè tots tindríem clar què toca i què no toca. I no dependria, ni les dedicacions ni els assessors dependrien de la voluntat de l'alcalde de torn. Nosaltres des de Compromís hem proposat reglament de publicitat, el Consell Social, i no s'ha fet res. Vull dir, no sé si és que potser el PSOE no vol reglamentar res, no siga cas que en algun moment els puga perjudicar. Doncs això, que a nosaltres no ens agrada com s'ha fet i ens agradaria que aquesta legislatura acabara en un reglament que això estiguera regulat. Moltes gràcies. Senyor Miró. Bona vesprada, gràcies, alcalde. Bé, a replegar un poquet les matisacions del meu company, de David, és evident que el millor per a aquests casos seria el tindre-ho reglamentat, el tindre un criteri que siga per a tots el mateix, i així s'evitaríem arbitrarietats que sempre en aquests casos poden existir. Per tant, pensem que és necessari, que hauria d'així de ser un compromís ja imminent de reglamentar totes aquestes qüestions per evitar tot el que ha ocorrit en els últims dies i el que pot ocorrir a partir dels pròxims. Pense que en la proposta que es presenta es veuen algunes coses clares que a mi sí que m'agradaria mencionar. Per una part, l'interès en perjudicar al Partit Popular es veu clarament perquè en els anàlisis que hem fet nosaltres de qualsevol plantejament, qualsevol escenari, en tots és perjudicat el Partit Popular. En el plantejament que es fa, tant si es distribueixen els costos per número de vots, tant si es distribueixen els costos per tant si només tenim en compte les dedicacions exclusives, si tenim en compte la totalitat de regidors tant en dedicació com sense dedicació. En qualsevol plantejament sempre es veu que el Partit Popular en l'enfoc que s'ha donat és perjudicat. Es veu també una segona cosa, que és una total i absoluta falta de generositat per part del govern, que jo crec que en un alarde històric disposa del 100% de dedicacions exclusives. Jo crec que això no s'ha vist mai, que un mateix partit tinga en un govern el 100% de les dedicacions, perquè és important governar, però també és important fer oposició. Per tant, per un lloc, aquesta falta d'objectivitat a la que em referia en el primer punt, aquesta falta de generositat que demostra alguna més que les simples dedicacions exclusives. Jo crec que demostra que comencem mal la legislatura, la comencem mal perquè aquest interès i jo crec que obligació que devem de tindre d'arribar a un acord, a un consenso, en aquest cas ja comencem a veure que no és possible i jo crec que no és per falta de possibilitats, perquè n'hi ha. I, per últim, me la deixo per al final, però també és important, es visualitza també una falta absoluta d'apoyo a la funció pública local, en el sentit que pensem, des del Partit Popular, que és interessant que s'incorporen persones de la funció pública a el que és, en aquest cas, l'administració local, però per això hi ha que donar facilitats, i aquestes facilitats que existeixen, perquè si no existeixen un s'ha d'acoplar, però quan existeixen tampoc així s'han fet efectives. També és la primera volta, també avui estem fent història perquè en tots els governs anteriors sempre s'havia tingut aquesta consideració, inclús s'havien fet algun tipus d'interpretació per a que això fos possible, i recorde els més recents des de Rosana Costa, Carles Samper, Ana Serrano, Rafa Sano, qualsevol d'ells s'ha facilitat aquesta possibilitat. Per tant, ja per acabar, pense que no s'han seguit criteris objectius, o no, com vaig dir en la Junta Portaveu, no el millor criteri objectiu, els criteris objectius són tots, però pense que no el que millor s'ajusta a la situació que s'ha generat
en aquest cas en l'Ajuntament d'Alcoi. Per exemple, un criteri objectiu que jo apunte és si el govern considera que té que tenir el 100% de les dedicacions, que també l'oposició tinguen tots el mateix percentatge, un 50%, per exemple, haver sigut algo possible, 50% per a totes les agrupacions de l'oposició de la mateixa manera. I si es veu com s'ha fet la distribució, el Partit Popular, el Grup Popular, està en un 44%, mentre altres agrupacions estan en el 50% o superior al 50%. Per tant, això crec que és un criteri. N'hi ha moltíssims que, d'alguna manera, facilitarien el que estiguérem tots d'acord i marcàrem un gesto que ens farà iniciar bé la legislatura. En aquest cas, com no s'ha fet, ens obligarà al Partit Popular a votar en contra. Moltes gràcies i molt breument. Tot és interpretable, d'això podem estar parlant, de fet estem parlant alguns, possiblement més de lo que toca, i jo crec que això va contra la imatge dels polítics, no? I més en aquests moments difícils, la gent arreplega el que arreplega i crec que no és bo per ningú, de l'A a la Z, si no s'escapa absolutament ningú. Jo he estat a punt de demanar perdó per haver tret els resultats que ha tret Ciutadans a les eleccions, així no haguérem discutit amb ningú, no? Però no vaig a demanar perdó, em sento molt orgullós d'això. I tinc ganes de que comencem ja tots en la gestió normal del dia a dia i deixem aquests temes perquè, la gent sabeu perfectament tots el que pensa d'això. És de veres que n'hi hauria que intentar regular per evitar l'espectacle, no? Crec que al final pareix que la política és això, però sueldos, i la política afortunadament és altra cosa. I crec que, i a més, jo ho ratifique, que tots els que estem així estem per altra cosa que està molt per damunt pels diners, no? I des de la defensa de tots crec que hauríem de fer això el més ràpid possible, i si haguera que regular en un futur alguna cosa, regules, com deia aquell, no? Senyor Blanes. Moltes gràcies. Bé, nosaltres és cert que vam demanar proporcionalitat, creiem que s'ha ajustat més a la proporcionalitat. El que demanem és que no és més recursos, sinó que siguin d'una manera, l'ús siga més racional, i en aquest cas nosaltres el que sempre hem manifestat també en les juntes de portaveus és que l'oposició que tinga les dedicacions parcials, que facin ús, que estiguen justificades i que així com poden ser les presidències de les comissions, les assistències a les comissions informatives, i d'esta manera queden regulades les persones que li dediquen el seu temps a la política. Creiem que n'hi ha que reivindicar l'oposició, per supost, però un poc en la mateixa línia que crec que estem tots d'acord, això no estaria passant si n'hi haguera un ROM, que jo crec que toca, i si tots estem d'acord en que s'aprove, que es faça el més prompte possible i que, per tant, no estem parlant de casos personals ni puntuals, sinó que n'hi haguera una manera de que entraren tots els supostos i que tingueren la solució adequada i no dures debats interns de grup municipal a lo que és el panorama general, i dur-ho. Per tant, sí que demanem això, que el ROM es faci en quant antes, es reunim i arribem a un acord en aquests temes. Senyor Martínez. Moltes gràcies, senyor alcalde. Benvinguts a les persones que avui estrenen l'escó tant a un costat com a un altre i que tingueu molta sort en aquests 4 anys. Jo el que m'agradaria és un poc, perquè a voltes per entendre, jo crec que totes les opinions que avui s'han dit així són bones, no? Perquè escoltes i veus que el tema de generositat que es podria tindre, però això és simple i llanament perquè el Partit Popular, el senyor Rajoy va fer una llei, no sé si farà un parell d'anys, en la qual tassava quines són les dedicacions exclusives que pot tindre un ajuntament d'aquest tamany i quines són el personal de confiança que pot tindre un ajuntament d'aquest tamany en una legislatura. I dona la casualitat, mireu si la qüestió, jo li diria està un poc perversa, no? Perquè si us doneu compte, el Partit Popular fins fa 4 dies, fins fa un mes, governava en majoria absoluta en quasi tot, en una part importantíssima de l'Ajuntament, no? Si voleu fer això, ho trasladem a aquest Ajuntament i, clar, el que ha dit el senyor Rajoy en la legislatura passada és que el que té majoria absoluta, com és aquest Ajuntament, en 13 regidors, i creu que els 13 regidors, al tenir majoria absoluta, s'han de dedicar a governar, queden 2 dedicacions per a tots els grups de l'oposició. Imagineu-se per un cas que haguérem pactat en algun grup i ara hi haguera un govern de coalició de 9 en 5 o de 9 en 4.
Tots els altres regidors d'aquest Ajuntament hagueren tingut 2 dedicacions per a tots els grups, inclús haguera pogut quedar grup sense portaveu. No? Per què dic això? Pues perquè això per mi em dona la sensació que el Partit Popular a nivell estatal diu això és fàcil. En aquesta legislatura passada, el que té majoria absoluta, que són quasi tots nosaltres, es deixem les molletes que sobren, les poquetes molletes que sobren a tots els grups de l'oposició, n'hi hagin 2 o n'hi hagin 4. Tinguen 12 consellers o en tinguen 4. I jo crec que en aquest procés que ara hem encetat de nou, vist que el govern considera que té que tindre les dedicacions per a governar, que fa 4 anys va passar el mateix. Si jo no recorde mal, així es va proposar qui volia tindre dedicació exclusiva en el govern i qui no volia tindre dedicació exclusiva, i les persones que van optar per no tindre la dedicació exclusiva perquè professionalment estaven fora de si, o com va ser, per exemple, en el meu cas, que a mitjà de legislatura vaig ser diputat autonòmic, doncs no cobraven, però jo crec que si totes aquestes opcions no s'hagueren donat, el normal hauria sigut que tots els membres del govern tingueren dedicació exclusiva. La meva opinió és que tant tots els membres del govern com tots els membres de l'oposició devien de tindre dedicació exclusiva, entre altres coses perquè tan important és el treball de governar com el de controlar. Però dona la casualitat que n'hi ha un partit, que és el que ha posat aquestes normes, en les quals només tenim 15 dedicacions exclusives per 25 regidors. I també hi ha que dir-ho, perquè tota l'opinió pública ho sàpiga, que es va fer un reparto que jo crec que era dins de les dedicacions exclusives i en el criteri de que tenen que estar a disposició del govern, que les de l'oposició anaren simple i llanament distribuïdes per número de vots. Però tan simple com això. Opció A, una dedicació exclusiva per a cada grup, de les 6 que n'hi havien fins a aquestes 15, i els 2 grups que tenen més número de vots. Però és que això li preguntes a qualsevol mestre o a qualsevol sindicalista o a qualsevol persona que dins del seu treball faci aquest tipus de repartos i és clar, els 2 restos en més número de percentatge són els que s'emporten eixa segona dedicació exclusiva. Però a més, si jo no m'equivoco, en l'última junta de portaveus també n'hi havia una sèrie de peticions d'intentar marcar un poc diferències perquè queda molt cru eixe 2-2-1-1 i en aquest cas jo crec que han fet ús, jo crec que d'una manera raonable, de que tots puguen tindre aquesta espècie de distinció a l'hora del número de vots entre uns grups i altres i s'ha fet una distribució que creiem oportuna. La culpa de que uns tinguen uns resultats i un altre no és meua. Hi haurà que mirar-se cada un quan té uns resultats perquè un té avui 4 regidors quan en tenia 11 o 12 i perquè un en té 7 i ara en té 9. Això jo crec que cada un s'ha de fer la seva composició. Però és que tampoc es pot solventar més. Opció A, per el que diem de facilitar el tema de la funció pública, que s'ha dit, cada grup que tria qui vol que siga el que tinga la dedicació exclusiva. Això que ho tria cada grup, no tinc que dir jo. Cada grup és molt lliure de triar qui és el seu portaveu i qui és el que té que tindre la dedicació exclusiva. I per contestar un poc a David Abad de Compromís, jo lo del ROM, que crec que hi ha hagut més gent que ho ha manifestat, dir que fa un any i mig que n'hi havia un esborrany que se va traslladar per correu electrònic a tots els grups de l'oposició i que no s'ha contestat al mateix. Fins a quan? Sí, i en altra part també ha parlat del Consell de Publicitat, que també es va plantejar si hi havia alguna aportació i encara no n'han rebut ninguna. Senyor Abad. Començaré pel final perquè m'ha fet molta risa. Clar que vam fer aportacions a això que mos vau passar, però mos vau contestar, saps què? En una frase molt senzilla. Així mane jo. Aixina de senzill va ser la carta i la tenim guardada per si algun dia mos apetís traure-la. Era una carta que deia: el gobierno ha decidido hacer esto y si ustedes quieren lo aceptan y nos dan una persona y si no, no. ¿Vale? I tinc la carta guardada. Algun dia la traurem quan tornem a parlar d'això, que tornarem a parlar. Anem a veure. Respecte al tema de les dedicacions, jo només vaig a dir una cosa perquè l'altre ja ho he dit abans. Partiu d'una base que és la que nosaltres considerem errònia, que és que primer tria el govern i després el que sobra per a l'oposició. I així està bé tirar balons fora en la llei de Rajoy en la que tots estem en desacord i tot el que vulguis. Però partiu de la base de que tots és del govern alliberats i la resta per a l'oposició. I aquesta és la premissa en la que nosaltres no estem d'acord. Entre altres coses, perquè a aquests 9 regidors alliberats li sumeu 8 assessors.
Vull dir que jo crec que ja està bé i que crec que si es fa proporcional, però no dissimulem en proporcionalitat quan la primera premissa és tots els del govern alliberats. Moltes gràcies. Gràcies. Bueno, s'ha fet referència a la llei que va aprovar Rajoy no, va aprovar el govern, i es parla de que ens obliga a tindre 15 dedicacions. No, com a màxim no ens obliga. Aquest matís és important. També en els assessors igual, no ens obliga a tindre 12, com a màxim. Jo no parlo de número de dedicacions, no parlo de sueldos, d'això parlen altres. Jo parlo de justícia i de gravis comparatius. Si me'n toca uno, me'n toca uno. Si no me'n toca cap, no me'n toca cap. Però per a tots és el mateix. Això és de l'únic que parle. De l'agravi comparatiu, no del número, ni de per a qui és. Vostè mateixa, senyor Martínez, m'ha fet una suggerència. Li la replegue. M'ha dit, és que cada grup s'ha d'organitzar internament. Doncs això és el que hem fet. I el nostre grup ha decidit organitzar-se d'aquesta manera. Però això és algo que heu d'ocorrir dins de cada grup municipal. I així és com ho hem fet. També he fet una referència a la distribució més justa, més correcta, que és en base al número de vots. Jo no estic tan d'acord, perquè si donem compte, la llei d'ON no tracta d'una manera lineal el número de vots. Però bueno, anant a aquest criteri del número de vots i arreplegant un poc també les suggerències del meu company David, hauríem de fer-ho, però govern i oposició, anem a fer-ho per número de vots. Anem a ser així lineals completament, número de vots, i llavors veiem quantes dedicacions li corresponen per a fer la faena que cada un té que fer, que conforme s'ha repetit, i això crec que és una de les coses que estem d'acord tots els que estem així, que ja és important, igual d'important és el govern que l'oposició. I si ho fem lineal per número de vots, tampoc d'aquesta manera es fa justícia en el Partit Popular. I si fan falta tantes dedicacions per a governar, també tenia altra opció, que és governar amb més partits polítics, que això també es pot fer, no passa res, i per tant tindrien més comoditat i més flexibilitat a l'hora de poder dur endavant la gestió de govern. En definitiva, i per resumir, jo crec que no es fa justícia en aquesta distribució, però no perquè siguin més, ni perquè siguin menys, ni perquè siguin per a una persona, ni perquè siguin per a una altra, sinó per l'agravi comparatiu que es produeix entre uns grups i altres conforme he exposat en la primera intervenció. I pense, i això també en el següent punt ho trataré, que en l'època en què estem tampoc era necessari, per això parlava del màxim que marca la llei Rajoy, destinar aquests 686.000 euros que es destinaran només per al govern per a poder donar aquestes dedicacions, per una part 426.000 euros a regidors i per una altra part 259.000 per a assessors. Jo crec que és una quantitat que en aquest moment hauríem de qüestionar-se-la, però bueno, eixa és la que per part del govern i de l'alcalde s'ha plantejat, i la distribució també eixa és la que s'ha fet, en la qual, conforme he dit jo anteriorment, no estem d'acord perquè considerem que no és equitativa. Sí, bé, jo només una matisació. Crec que no fa any i mig que se'ns va presentar un ROM. En març d'aquest mateix any van tindre l'última reunió de l'elaboració del Reglament de Participació Ciutadana, i comentant sobre el ROM ens van dir, però com, no el teniu? Bueno, doncs l'enviem ara mateix. I crec que va ser així, David estava present, i se'ns va enviar en aquest moment. Per tant, en aquest moment és quan a nosaltres ens va arribar. Però, bueno, a banda d'això, no és ni any i mig ni tal, bueno, aprofitem ara el moment, o sigui que no n'hi ha cap problema. I després una altra cosa, és cert que els números, estem parlant així de dates, de quantitats econòmiques, jo crec que n'hi ha que valorar-ho en capacitat de treball, que és l'important, i després és cert que la proporcionalitat és un criteri que nosaltres també pensàvem que n'hi havia que d'alguna manera respectar, però també n'hi ha que tindre en compte que les decisions també són polítiques i que també es té que marcar d'alguna manera aquesta tendència de la política que es va dur endavant en l'Ajuntament. Per tant, els recursos, ja dic, que són més de personal i de capacitat de treball que del que siguin en quantitats econòmiques, perquè nosaltres hem fet molts càlculs i és cert que la corporació actual en dedicacions parcials costa pràcticament el mateix cost
se'n va molt poqueta diferència que la corporació anterior sense aquestes parcials. S'han reduït les assistències a les comissions informatives, nosaltres demanàvem inclús que es reduïren més, però creiem que el que diem, en quant econòmicament està ajustat a la mateixa quantitat, però sí que creiem que els recursos en personal és l'important per a treballar tant des del govern com des de l'oposició. Senyor Martínez. Gràcies. Jo vinc un poc a lo que va dir en la primera intervenció de l'alcalde. A voltes depèn de quan un està en el govern o quan està en l'oposició, quan veu les coses des d'un punt de vista o un altre, no? Perquè, clar, parlar de que 9 regidors en dedicació exclusiva i 8 assessors són molts, si es posem a l'altura de la legislatura passada, on Compromís formava part del govern i tots els que van voler del govern tenien dedicació exclusiva, però a part, si jo no m'equivoque, només n'hi havia 3, crec que fora assessors per als grups de l'oposició, en aquest cas per al grup de l'oposició. Clar, és que quan estic governant que bé s'està, i quan estic d'enfront ja comença a qüestionar-ho tot. I després sobre el tema del ROM, dos qüestions. No és qüestió de posar-se sí a discutir del tema. Pel que sembla, el ROM s'havia enviat any i mig, pel que sembla, als tècnics dels departaments en qüestió i en algun cas pugui ser que no s'hagi trasladat a regidors o no s'hagi contestat. I a la cimana jo m'estranya que algú hagués contestat això, entre altres coses perquè si això sí, però si això ho hagueren contestat, més d'una cosa ens hagueren dit vostès en este saló de plenaris que jo crec que no s'ha parlat d'aquest tema, no? Però bueno, això és qüestió de cada un dir la que pensa que està molt bé, no? A més que en el cas aquell ja li van suggerir que en el Consell de Publicitat que nomenaren un professional de la comunicació que tampoc ens han dit res. O sigui que en aquestes coses també hi ha que ser responsable. I sobretot, parlant de responsabilitat, jo considero que n'hi ha ocasions en què qüestionar que un regidor d'un govern que està governant, que té moltíssima més responsabilitat que un de l'oposició, estem igual, doncs jo crec que també hi ha que beneficiar que el que està dedicant-li moltes, però també molta responsabilitat, també tinga aquest benefici, en aquest cas, que estem obligats per llei a tindre uns i altres no. Jo, per finalitzar, jo crec que en este cas del tema de les dedicacions, que sempre parlem que és un tema molt brut, perquè al final la gent del carrer després interpreta el que vol. Jo crec que si s'ha fet un reparto raonable, jo no voldria recordar-los a ningú de vostès, perquè jo sí que ho he viscut, èpoques en què nosaltres estàvem en l'oposició, ni es complien els pactes de cavallers que existien, ni es donaven els assessors que existien, i ahir sí que era, així no mané jo, no, això no era ni manar, això era dir-te, mira, tu te'n toquen 3, te'n toquen 3. Al PSOE li toquen 3 secretaris perquè n'hi ha un acord de cada 3 regidors, però te'n dona 2. I sobretot, en el tema de que vostès parlen de la funció pública, i vostès l'han nomenat, no jo, així tenim un company que li deien Carles Samper que estàvem tots obligats a que ell ocupara un lloc perquè era funcionari d'esta casa. I com el senyor Samper era funcionari d'esta casa, n'hi havia gent que estàvem treballant perquè no podíem ocupar una plaça de dedicació exclusiva. Uno, quan fa les llistes, a part d'això, i a part de després fer-se responsable dels resultats que trau, també té que tenir una estratègia d'organització en el que pot passar. Jo soc funcionari no d'esta casa, però també, fins a la fetxa d'avui, fins avui mateixa, estic en uns dies d'assumptes propis perquè jo tinc que incorporar-me al meu treball. Cada un té una sort i cada un té una pega en aquestes qüestions. Jo crec que així s'ha fet el més just possible i no mos agrada. A mi m'agradaria, ho dic de veres, que tots els de l'oposició, tots els grups tingueren dedicació exclusiva, perquè jo soc diputat autonòmic, he estat en l'oposició i tinc dedicació exclusiva perquè tinc que controlar el feina del govern, però tenint el que tenim estem obligats a això. Passem a votació. Vots a favor de la proposta. Vots en contra? Abstencions? S'aprova. Següent punt. Consciente punto de deseo referente al personal del de confianza o asesoramiento especial. Intervencions? Senyor Blanes. Gràcies. Bé, nosaltres en aquest punt el que volem dir és que el nostre vot serà abstenció, que no ens agrada l'abstenció, així ho hem manifestat sempre. El que passa és que per falta d'informació creiem que no s'ha presentat als grups de l'oposició un projecte del govern i per tant veiem així X coordinadors, X assessors que no sabem a qui corresponen i per a quines funcions van desenvolupar i per tant crec que s'haurà pogut informar en aquest cas de quines tasques van a
realitzar i quines persones i per a què es poden justificar aquests assessors, perquè així com podem entendre que un govern de nou els regidors puguen estar alliberats, també és cert que són 9 regidors més els 8 assessors, doncs jo crec que es podria haver consultat o per almenys donar unes explicacions per a que puguen tindre un criteri objectiu per a l'hora de votar, per tant serà abstenció per aquest motiu. Senyor Martínez. Bueno, yo en el tema del personal eventual, yo crec que per lo que estava comentant la companya de Guanyar, jo crec que es fa difícil poder explicar un projecte hasta que avui no passe este procés, no? Jo crec que a partir d'ara, i el govern ho té molt clar, que este personal eventual té que ser de recolzament al govern i que va tindre, jo crec que un paper importantíssim perquè volem que tinga un component també, a banda d'un component polític, que tinga un component molt tècnic. I per això també és difícil fer-ho. Si avui no és de ser una proposta posar en noms per davant quan encara no s'han aprovat, a nosaltres ens pareixeria, entre altres, per una falta de respecte a aquestes persones, perquè potser demà no estan així, no? Si no s'ha pogut fer aquesta gestió. Però jo crec que tindre en compte, i comentar-ho a tots, que jo crec que tindran, entre altres coses, estaran estos persones de confiança, igual que els secretaris de grup de cada corporació, que nosaltres no anem a explicar-li a ningú que és el secretari de grup de cada grup municipal, no? I per tant, jo crec que també això es farà dins del sentit comú d'intentar que este personal ajudi el màxim possible, tant al govern com als grups de l'oposició, que sí també se'n van uns quants, no? Una matisació, a veure, els secretaris de grup municipal jo crec que tots saben quines són les funcions, però així apareixen en el cas anterior 2 coordinadors, després els altres són assessors, ara són 4 coordinadors. Crec jo que això estarà fet en algun sentit i ja pensant en persones i en tasques concretes que van a realitzar, per tant, no diguen que no es pot presentar perquè a dia d'avui no se sap, perquè entonces em pareixeria més greu i ja no seria una abstenció, sinó de que posar noms i quantitats econòmiques quan no se sap el projecte ja em pareixeria una altra situació pitjor. Per això simplement ha sigut per falta d'informació. Si em posa aquesta excusa em pareix més greu. Gràcies. No, excusa ninguna, vull dir, nosaltres vam fer una proposta i jo, este mateix cap de setmana i este matí, els mitjans de comunicació es pregunten quins van ser les dedicacions, qui va ser... Clar, això és detalls, però és que jo crec que això té que ser a partir d'ara. A partir d'ací un rato, si està aprovat o no està aprovat, serà quan jo crec que serà el moment en què l'alcalde, no sé, demà, després demà no sé quan, trasllada aquest equip de treball. Si jo ara començo a dir, mira, sí, així tindrem un assessor urbanístic que li diuen fulanito que era un fenomen mundial, però resulta que avui no me l'aproven, doncs bueno, jo crec que és posar en evidència una cosa. Si este matí tenim una reunió i ens dona una altra solució per a la distribució d'exclusives, l'haguérem fet. Vull dir, això és una cosa que encara està oberta. Avui és quan tanquem aquest tema i a partir d'avui és quan jo crec que n'hi ha que parlar del personal eventual i ja veurem com roda això, perquè al final jo crec que es pot estar de tots nosaltres parlar fins este matí, fins esta vespre, fins fa una hora que haguem pogut canviar les coses en aquesta proposta, perquè el pleno és lo suficientment important per a que haguem pogut canviar aquestes coses així. Jo no és una excusa, és explicar-vos el per què passa això. Procedim a la votació. Vots a favor de... Sí? Sí, vots a favor de la proposta? Vots en contra? Abstencions? Següent punt. ¿Prets o preguntes? No, és extraordinari, perdó. Pues a la sessió.